Mirin, jo no soc membre d'aquesta comissió, avui vinc en substitució d'una companya i, a més, per parlar d'aquesta proposta de resolució i els he escoltat atentament, la veritat. Avui he estat com un espectador de luxe, escoltant una temàtica que no és la meva habitual. I els puc dir que m'ha agradat. M'ha agradat el to, m'ha agradat veure que hi havia fins i tot unanimitat en moltes de les votacions, però també ens hem de preguntar si coincidim tant en aquest tema com és que avança tan poc aquesta temàtica. S'han parlat avui de pla d'enfortiment i transformació d'atenció primària, de pla de xoc de llistes d'espera, d'un pla sobre resolució d'atenció pediàtrica i jo els hi parlaré d'un cas concret, o de dos casos concrets, en aquest cas dels CAPs de la Granja i de Bonavista, que són uns barris de Ponent de Tarragona. I també s'ha dit, i crec que és la gran lliçó que potser jo com a mínim he après de la presència en aquesta comissió, és que potser estem en un moment de canvi de model. I és veritat. Crec que tots coincidim en que potser el nostre sistema no era tan bo com semblava, no ho era abans de la pandèmia, i la pandèmia ens ha demostrat que té moltíssimes mancances. I jo el que faré, si em permeten en aquest cas, és ficar una mica d'ànima, perquè amb la moció, encara estic amb el tema municipal, amb la PR de la transformació d'atenció primària s'ha parlat molt al detall, però els hi ficaré una mica d'ànima en dos casos concrets. Mirin, vostès, igual que nosaltres, ens reunim amb moltíssima gent i parlem amb moltíssima gent. Però quan vas a parlar amb persones per temes de salut, a tots el cor se'ns queda una mica adolorit, perquè al final sents històries que no t'agradaria sentir i penses que si alguna cosa bona pot tenir la política és ajudar aquestes persones. I no li preguntes ni què vota, ni a quin déu li resa, ens és igual absolutament, són persones que necessiten la nostra ajuda. I a la Granja i a Bonavista hem sentit històries molt dures, molt dures. Aquí tinc dos il·lustres companyes que són també de Tarragona i coneixen molt bé els casos, però pels que no són d'allà, Tarragona és una ciutat, un terme municipal de 15 quilòmetres i mig de llarg per uns 5 i mig d'amplada i està tot poblat. I aquesta és una part dels barris de Ponent que potser aquests dos CAPs poden afectar unes 40.000 persones. Les històries que ens explicaven és de persones grans fora dels CAPs plorant perquè no les atenien. Persones que estaven a casa esperant una trucada del metge que no arribava mai. Persones que trucaven compulsivament al CAP per tal d'intentar tenir una visita presencial que no arribava mai. I tot això és per molts motius. Hem parlat d'infradiagnòstic, infrafinançament. Hi ha una dada que potser aquí sí que els companys d'Esquerra i de Junts sí que s'haurien de plantejar. Des de l'any 2010 al 2020, la diferència de despesa total consolidada són quasi bé 10.000 milions d'euros. Potser sí que alguna responsabilitat també es té quan se governa. També hem parlat que hi ha una manca d'atenció presencial, perquè algun dia, i m'agradaria que sortís aquest compromís avui d'aquí, hauríem de dir que volem recuperar l'assistència presencial als CAPs i potser, anant a la gènesi, si apostem realment pels CAPs. I també, òbviament, que hi ha una infradotació de personal. El CAP de la Granja de Bonavista potser és l'exemple paradigmàtic d'aquesta situació i que avui els interpel·lo per tal de trobar el seu suport. I com els deia, aquestes mesures que avui els portem no són, òbviament, només per a aquests dos CAPs, són per molts CAPs de Catalunya. Però en aquest cas m'hauran de permetre que els digui, millor que ningú, ho poden dir ells, les plataformes que se manifesten setmanalment davant d'aquest cas per reclamar al final el que aquest diputat avui els està demanant. I demanen de manera molt senzilla que s'acabin les cues i els retards, que les trucades telefòniques siguin ateses, que les visites mèdiques siguin presencials, que es faciliti dia i hora directament al CAP, que es doti de personal sanitari i administratiu necessari i que es millorin les seves condicions laborals, que s'iniciïn ja les obres d'ampliació del CAP de la Granja, que les receptes siguin renovades sense entrebancs ni retards, que tornin els especialistes. Volem més ginecòlegs. Les dones no poden ser les grans oblidades de la nostra sanitat pública. Que es reforcin les especialitats de salut mental, tan necessàries en temps d'aquesta pandèmia, i que la participació dels veïns i veïnes sigui una realitat. Quan una persona té un problema i ve un polític a demanar-li que li solucioni, sincerament,
no vol ni saber com, vol que ho facis, que per alguna cosa és la nostra feina. Això és el que estan demanant. I això, és veritat, va més enllà. Com deia abans, potser és un moment de canvi de model. Crec que aquesta proposta de resolució va més enllà. Va amb una clara defensa de la sanitat pública. La companya de la CUP, la senyora Estrada, doncs, no pot evitar un toquecito al PSC, això sempre passa, però crec que no és sospitós el Partit Socialista de Catalunya de no defensar una sanitat pública i de qualitat. I, a més, per una profunda convicció del que ha de ser els pilars bàsics d'un estat democràtic, com és la justícia, la seguretat, l'educació i la sanitat. La sanitat ha de ser un d'aquests pilars bàsics. Per això, dintre d'aquest tema, també vam preguntar per escrit què passava amb aquesta ampliació del cap de la granja. A mi em van dir que a l'arribar al Parlament, quan feies una pregunta al Parlament, normalment la resposta no et responia res. I ho vaig mig comprovar amb aquesta resposta. Preguntàvem des del projecte, la licitació, el cost, la data d'inici previst i la data d'entrada en funcionament. La resposta, lamento, va ser tan ambigua que encara no sé ben bé què és el que ens van respondre. Sí que vaig mig entendre que potser serien mòduls prefabricats, perquè va dir per mitjà de procediments de construcció industrialitzada. Aquests eufemismes m'espanten, a mi, sincerament. I tot això que hem parlat avui, de canvi de model, de més personal, etc., tot al final resumeix en una cosa, és veure uns pressupostos que no tenim. I que el nostre president, el senyor Aragonès, va dir en campanya que portaria, si era investit president, portaria una proposta de pressupostos. No els tenim. Senyor Viñuales, hauria d'anar acabant. Sí, soc l'únic que estava vicepresident i al final jo incompleixo. Perdoni, presidenta, per això no puc estar. Simplement per acabar. Hi ha temes tan importants en política que no es poden fer política i aquest és un d'ells i simplement també comunicar que hem acceptat les esmenes dels companys d'Esquerra i de Junts. La primera quedaria tal com l'hem de fer i una transacció que hem aportat també a la mesa i que crec que li consta a tots els grups.